si a l'estiu podem iniciar aquests treballs ja del projecte constructiu, que calculem això en uns 12 mesos, doncs voldria dir que el 2023 seria l'any, esperem, d'inici d'obres. El vicepresident de la Generalitat de Catalunya, Jordi Puigneró, va visitar Olot aquest dijous i va parlar de terminis i calendaris sobre la construcció de la variant d'Olot. Puigneró va afirmar que el projecte ja no té marxa enrere i que tenen confiança que superi l'estudi d'impacte ambiental i es pugui començar en els propers mesos el projecte constructiu. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. El també conseller de Territori i Polítiques Digitals, però, no va explicar detalls sobre què passarà amb el tram de variant que passa per les Preses i la Vall d'en Bas. De seguida en parlem. Abans, però, repassem altres temes destacats del dia al sumari. Sant Jaume de Llierca recupera diumenge un dels seus esdeveniments més multitudinaris, la Fira de Sant Josep. L'artesania, els productes alimentaris i la tradició tèxtil del poble es reuniran a la primera edició postpandèmica de la Fira, que es farà íntegrament a l'exterior. L'escriptor Joan Francesc Mira i el garrotxí Joan Noguer, exdirector de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, han encetat el mot d'Olot, que aprofundirà en la ruralitat en la literatura. Aquest cap de setmana, la influència de la Víctor Català, el Vermut o l'autora argentina Selva Amada protagonitzaran les converses del festival. La Unió Esportiva Olot visita diumenge el Granollers en partit de Lliga. Els olotins són líders i aquesta setmana han vist com el Girona B no va sumar punts en un dels duels que tenia ajornat. Carbó espera un Granollers diferent al que es va trobar Olot a la primera volta. El vicepresident de la Generalitat i conseller de Polítiques Digitals i Territori, Jordi Puigneró, va visitar Olot aquest dijous. Tot i que el motiu de la visita era visitar l'espai cràter, el vicepresident va donar ja terminis sobre el projecte de la variant d'Olot. Puigneró preveu que la infraestructura es comenci a construir l'estiu del 2023 i que el 2024 estigui en plena fase d'obres. També va dir que Olot no s'ha de preocupar pel finançament, que el cost l'assumirà la Generalitat. El vicepresident del govern, Jordi Puigneró, va visitar aquest dijous el nou espai cràter. L'atenció als mitjans, però, va estar eclipsada per un altre projecte, el de la variant, del qual Puigneró i l'alcalde d'Olot, Pep Berga, van parlar durant la jornada. Sense preguntes prèvies per part dels mitjans, Puigneró va dir: avançant tota la tasca i feina que podem del projecte constructiu, condicionat, evidentment, a l'informe d'impacte ambiental que traurà i que aprovarà doncs, el Departament d'Acció Climàtica, però en tot cas, quan això succeeixi, ja tindrem bona part de la feina feta i, per tant, estem parlant d'un calendari que segurament, doncs, al voltant de l'estiu, doncs, podríem ja iniciar els treballs del projecte constructiu. Estem parlant d'una feina que ha de durar al voltant d'uns 12 mesos pel cap baix. Per tant, vol dir que aquest serà, diguéssim, doncs un projecte important des d'aquesta perspectiva, però que ja, com dic, no té marxa enrere. Puigneró no va concretar sobre el temps que duraran les obres. Si a l'estiu podem iniciar aquests treballs ja del projecte constructiu, que calculem això en uns 12 mesos, doncs voldria dir que el 2023 seria l'any, esperem, d'inici d'obres. I, per tant, en fi, aquestes obres doncs, tindran doncs, uns terminis que estaran en ple rendiment durant el 2024, que esperem que poguéssim tenir doncs, aquesta variant doncs, ja, no sé si en marxa, però, en fi, han començat les obres. El vicepresident de la Generalitat tampoc va concretar sobre com es finançarà exactament el projecte, tot i que va assegurar que Olot pot estar tranquil·la, que és una obra de país i que l'assumirà la Generalitat. Independentment com el model de finançament, aquest és un projecte que es farà i que pagarà la Generalitat i a partir d'aquí doncs, ja determinarem doncs, si es fa diguéssim, doncs, amb pressupost, que en tot cas això seria, com dic, una obra del 2023, i per tant veurem quina és la fórmula de finançament, però vull dir que això no determinarà que no es faci o no es faci l'obra, per tant no ha de ser un element de qüestió diguéssim, determinant des d'aquesta perspectiva per la finalització de l'obra. Preguntat sobre els carrils que tindrà finalment la infraestructura. L'objectiu era fer, inicialment teníem un projecte de 2+2, en el que fa diguéssim, el projecte constructiu, al final també després de les consideracions fetes pel Departament, en aquest cas de Medi Ambient, doncs s'opta per aquest projecte, diguéssim, de variant de 1+1 i, per tant, doncs, aquest serà el projecte que en principi tirarem endavant.
i sobre la variant de les preses. Estem, diguéssim, doncs, avaluant altres consideracions i, en aquest cas en concret, doncs, quan sigui el moment ja en donarem més detalls. Com els dèiem fa un moment, Puigneró va aprofitar la seva visita a la Garrotxa per conèixer de prop el flamant espai cràter, el nou centre de referència de la vulcanologia a Olot i que fa pocs dies va presentar programació. El vicepresident de la Generalitat va destacar la importància de les noves tecnologies en l'exposició i també la transversalitat de l'oferta de l'equipament. Bé, no em puc considerar un expert en museus, però en tot cas he de dir que és espectacular. M'ha semblat que entrava al Cosmo Caixa. Per un moment he pensat que estava al Cosmo Caixa, per com, per dir-ho així, està enfocat aquest espai, de l'ús de la tecnologia també que s'utilitza per fer doncs, atractiu els continguts. La maqueta aquesta que hi ha en el centre de la sala principal doncs, en fi, és espectacular. Vull dir que teniu aquí, crec, un equipament que ara se li ha de treure doncs, profit i rendiment amb la línia que abans he comentat. No? Crec que l'atractiu que té aquesta zona volcànica a través d'un centre d'interpretació com pot ser aquest, doncs, segur que és un atractor de visitants, de turistes, però també d'escoles, i per tant doncs, això és positiu per aquesta ciutat i per aquesta comarca perquè és sinònim de dinamisme econòmic. Els escriptors Joan Francesc Mira i Joan Noguer han encetat aquest dijous el Festival de Literatura Mot de Girona i Olot, dedicat al món rural. El certamen se celebrarà a les dues ciutats gironines fins al 26 de març. El poeta Licura Chihuahuaf, primera veu indígena reconeguda amb el Premi Nacional de Literatura de Xile, va ser ahir a Olot per participar en el Festival Mot, enguany dedicat a la ruralitat, en una conversa amb el creador escènic Chalo Toroza Fernández. Los seres humanos somos una pequeña parte de la naturaleza, no el centro. Por eso he llegado en un momento, como sabemos, complicado del planeta, precisamente porque se ha olvidado esa realidad. Eso, cuando se habla de ruralidad en la literatura, a mí me ha sorprendido y he hecho todo lo posible por estar aquí, porque la palabra viene de la naturaleza. El que volem és parlar d'aquesta ruralitat des de diferents punts de vista. Les comissàries en són les responsables de triar diversos temes de la ruralitat, però volem parlar d'aquells camps que han deixat de ser-ho per convertir-se en polígons industrials o en urbanitzacions, però també d'aquell camp més bucòlic, no? D'aquelles ciutats o d'aquella gent de ciutat que se'n van a viure al camp buscant llibertat i buscant tranquil·litat. El Festival Mot va arrencar una nova edició aquest dijous amb les dues primeres converses. La primera, Història i memòria d'un paisatge entre Joan Francesc Mira i Joan Noguer. El festival ha continuat avui i ho farà també demà, quan se celebra el vermut, l'activitat més distesa del certamen en què diversos autors conversen tot fent un vermut a l'aire lliure. En aquesta edició comptarà amb l'assistència de Miquel Martín, Maica Rafeca i Lucía Ramis. A part de fer de prescriptors de lectura, que això és el principal objectiu, doncs també ens agrada això, no? Aconseguir aquesta proximitat del lector amb el seu autor preferit. I un altre vessant que té és que donem a conèixer autors que ells no havien conegut mai, els venen aquí, els escolten i després diuen, ostres, doncs m'ha interessat molt això que m'ha explicat i ara vull llegir aquest autor. Un cop acabats els 3 dies a Olot, el festival es traspassarà a Girona, concretament a la Biblioteca Carla Rahola, on s'hi estarà del 24 al 26 de març. Un autocar amb un gran remolc per bicicletes al carriletbus.cat unirà cada cap de setmana a partir del 26 de març les vies verdes. Els usuaris tindran diverses opcions, des d'agafar el bus a Girona, carregar-hi les bicis i venir fins a Olot per realitzar la ruta de nou cap a Girona, o bé començar la ruta amb bicicleta a Girona i tornar en bus des de Sant Feliu de Guíxols. Les vies verdes són rutes habilitades per vianants i bicicletes que són cada cop més populars. Els ciclistes que vulguin gaudir-les des de Girona ara ho tindran més fàcil, amb el carrilet bus, un autocar turístic amb remolc que connectarà les rutes del carrilet entre Olot, Girona i Sant Feliu de Guíxols. A partir del 26 de març, cada cap de setmana hi haurà 8 expedicions que portaran els ciclistes de Girona fins a Olot o bé els tornaran de Sant Feliu a Girona. A les 8 del matí sortim de Girona, des de l'espai gironès. Deixem els ciclistes en el recinte firal d'Olot, recolem un altre cop per fer una altra pujada a les 10:15 del matí des d'Espai Gironès
a Olot un altre cop, i llavors fem retorns de Sant Feliu a Girona a les 13:45 i a les 16 hores. El carrilet bus estarà disponible de març a juny i de setembre a novembre, coincidint amb les èpoques de l'any en què les temperatures són més agradables per anar en bicicleta. Tot i això, en funció de la demanda, el servei es podria allargar. L'esperit del servei és l'esperit d'una empresa que normalment es dedica a portar turistes. El que hem volgut és potenciar turisme de proximitat, turisme a l'aire lliure, un turisme familiar o amb amics, que es pot fer com una jornada d'esquí, però descobrint el que tenim. Cada autobús tindrà lloc per 40 persones i el preu serà de 15 euros pels adults i de 10 euros pels nens de fins a 12 anys. Qui vulgui pujar al carrilet bus haurà de reservar plaça a través de la pàgina web. Després de 2 anys, a Sant Jaume de Llierca s'hi podrà veure la Fira Tèxtil de Sant Josep. Aquest any el consistori ha apostat per fer-la de forma íntegra a l'exterior. Això ha reduït la fira, tot i que asseguren que hi ha moltes ganes. A l'aire lliure i amb el format habitual, així de forta tornarà la Fira de Sant Josep a Sant Jaume de Llierca. A més, aquest diumenge 20 de març s'aprofitarà la fira per estrenar la mostra de joves creadors. És donar una oportunitat als joves creadors amb vestits, tendència jove, no, innovadora, als joves doncs, del poble i de proximitat, no, de la Garrotxa. Mm-hmm. I serà en els carrers del mig del poble doncs, on podrem veure la mostra de cada creador. A les 9 del matí començarà la 27a edició de la Fira Tèxtil, que va quedar interrompuda per la pandèmia. Artesania, botigues de proximitat, aliments, una gran varietat de parades que la gent ja té moltes ganes de veure i els paradistes d'oferir. Després també doncs, entitats del poble, no? Com l'Escola Les Escomes, l'Escola Bressol i diferent Oncolliga, doncs, que també presentaran, bueno, faran una mica d'estant, no? per poder ajudar en les activitats del dia a dia, doncs, oferir els seus productes i ajudar. A tot això se li afegiran la clàssica mostra de puntaires, que arriba a la 21a edició i es farà enguany a l'exterior amb 170 inscrites, o la mostra de vehicles amb una 70a de cotxes en un dia que arrodoniran els castells, la faràndula, els jocs infantils i les danses tradicionals. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports parlarem sobre l'hoquei Olot, que aquest cap de setmana afronta una nova jornada de Lliga a casa. Els de Jordi García reben el Vilafranca, un equip de la part alta. I a la contraportada assistirem a la presentació d'una nova fira de la cervesa. Serà Santa Pau, el mes d'abril. La coneixerem de seguida. Fins ara. La Unió Esportiva Olot visita aquest diumenge el Granollers en partit de Lliga. Els olotins són líders i aquesta setmana han vist com el Girona B no va sumar punts en un dels duels que tenia ajornat. Els Albert Carbó esperen un Granollers diferent al que es van trobar a la primera volta. El Girona B va perdre dimecres el duel ajornat contra el Vilafranca i posa una mica menys de pressió a la Unió Esportiva Olot. Aquí hem de mirar per nosaltres i tota derrota dels rivals directes és algo beneficiós per nosaltres. Però bueno, som conscients de que el nostre camí és marcar-nos aquestes 6 finals que queden i afrontar-les per emportar-nos els 3 punts en tots els partits que quedin. Diumenge, a partir de les 12 del migdia, la Unió Esportiva Olot visita el Granollers, equip immers en plena lluita per salvar la categoria. Un desplaçament molt complicat. És un equip que continua amb una idea similar. Sí que és veritat que quan va venir aquí a casa va canviar completament amb el seu plantejament. Es va defensar amb el 4-3 i va deixar 3 futbolistes despenjats, esperant una mica aquesta contra. I bé, estic de ben segur que ens trobarem un partit completament diferent al que vam viure aquí a l'estadi. Els olotins volen tornar a encadenar victòries. Carbó ha transmès als seus jugadors la necessitat de viure i gaudir de tots els moments, encara que de vegades les coses no surtin bé. Arribats a aquest punt de la temporada, el cert és que també els equips de la part alta es van deixar en punts. No vam transmetre aquest punt d'alliberament i de saber gaudir d'aquests moments. Al final és
un moment maco que no s'ha de patir, que tothom ha d'empuixar amb l'ajuda, amb elogis, amb mostres positives, nostres, sigui de l'afició, sigui de tothom que ens rodeja. Aquest cap de setmana, Sant Cristòfol i Manresa, segon i tercer classificats respectivament, es veuran les cares en partit de Lliga, jugaran mitja hora més tard que els garrotxins. Nova jornada de Lliga per l'hoquei Olot, que aquest dissabte jugarà a casa. Els de Jordi García reben el Vilafranca, un equip de la part alta de la Lliga, amb experiència i bones individualitats. L'hoquei Olot busca 3 punts que poden encarrilar d'allò més bé la permanència a l'hoquei Lliga Plata la temporada vinent. L'hoquei Olot rep aquest dissabte el Vilafranca, tercers classificats de l'hoquei Lliga Plata. Només falten 6 jornades per acabar la Lliga i la salvació és cada vegada més a prop pels garrotxins. Tenim a tocar el tema de la salvació i seria molt bo poder treure aquests 3 punts perquè no matemàticament, però sí pràcticament estaríem ja quasi bé salvats. El Vilafranca és un equip amb experiència, amb jugadors que han jugat a categoria superior i amb una bona plantilla. Haurem d'estar alerta amb jugadors de qualitat que en marquen diferència en moments puntuals del partit, sobretot molt controlats perquè no ens puguin entrar, perquè hi ha jugadors d'aquest equip que el que tenen és això, que en un moment donat, per tècnica individual, se't planten a dintre, et foten una virgueria, t'acaben cardant un gol i dius, ostres, i de on m'ha vingut això? Jordi García, però, està més que satisfet amb els seus jugadors i de la clara evolució ascendent que està tenint a la Lliga, deixant enrere aquell Olot inexpert de principis de temporada. Ara sabem jugar els partits, sabem quan hem d'apretar el cul i que no aguantar un resultat perquè ells estan millor, sabem quan estem millor nosaltres i hem d'anar de cara a porteria, sabem portar molt més bé els tempos del partit. L'equip afronta el duel amb el dubte Daniel Rodríguez, hoquei Olot Vilafranca, dissabte a partir de 7:45 del vespre a la pista Josep Jou. I avui, com cada divendres, anem cap a Fluvià Òptics amb l'Eduard Llinàs. Un dia més hem vingut fins aquí, fins a Fluvià Òptics amb en Miquel. Hola, Miquel. Hola, molt bones. Si per alguna cosa es caracteritza aquest lloc és que tenen l'última tecnologia en òptica, que és la seva feina, i aquí es poden trobar moltes coses que potser en un altre lloc no es troben. Correcte. Aviat, molt aviat, hi haurà una nova maquinària molt precisa i molt innovadora, oi? Correcte. D'aquesta maquinària se'n fan 200 per tot Espanya. En aquest moment s'estan instal·lant, una d'elles estarà aquí a Olot, i és una màquina que ve a substituir aquesta que tenim aquí al costat. Això és un instrument, per exemple, aquí hi ha uns pals que es desplacen, aquí surten unes llums, i serveixen per mirar com mira la persona que se li han detectat uns progressius. Es posa aquí davant i els llums es van seguint apagant i els has d'anar mirant. I això doncs, pots fer un estudi de la manera que mira aquella persona. El nou instrument que rebrem són unes ulleres virtuals que es diuen Mimètica, que el que fan és una inversió total al metavers i la persona, sense donar-se'n compte, té una sensació de que està a l'espai lliure i mira coses en total llibertat. I això, la màquina fa un estudi de com mira aquella persona i se li adapten uns progressius totalment personalitzats a la mida que necessita aquella persona. Això poder, a veure si la setmana que ve doncs, ja el podem veure, i, en fi, jo crec que disfrutaràs fins i tot una estona doncs, de poder-ho provar. Doncs sí, amb ganes de provar-ho, fins i tot pels que no hem de portar ulleres que tenim aquesta sort. En tot cas, la tecnologia apunta aquí a Fluvià Òptics. Els amants i curiosos de la cervesa tenen una cita a Santa Pau el proper dissabte 2 d'abril. La Rústica en Wild s'estrenarà a la comarca en un format de fira convencional, però especialitzat en la cervesa elaborada en fermentació espontània, salvatge o mixta. A cavall entre Santa Pau i Ripoll ha nascut una iniciativa pionera a la península ibèrica. La Rústic and Wild vol ser un espai per exposar, degustar i comprar, si es vol, cerveses elaborades específicament amb fermentació espontània, salvatge o mixta. Una dotzena de cervesers artesans seran presents en un certamen que acollirà visitants d'arreu d'Europa i posarà 2 busos a disposició, facilitant allotjament als expositors. Es tracta d'una iniciativa sense ànim de lucre que pretén ensenyar els productes dels cervesers i ajudar-los a promocionar-los perquè s'hi puguin guanyar la vida. Esperen que sigui una primera edició de moltes altres. La nostra idea no és fer un festival per guanyar calés. Nosaltres no ens volem dedicar a fer festivals.
volem guanyar calés, guanyar-nos la vida amb la nostra cervesa, però com que ningú donava el pas, ningú feia aquest pas de fer una fira que, per potenciar aquest tipus de cervesa, que dins ja ha costat que la cervesa artesana arribi a més gent, però dins d'això, que a més sigui aquest estil, doncs encara costa més. Llavors la nostra idea és fomentar aquest tipus de cervesa i vendre cervesa, no dedicar-nos a fer festivals. Però després de la feina que portem, dels mesos que portem així, i de l'acollida que hem tingut i molta gent que ho està valorant, bueno, hem pensat que sí, que li donarem una continuïtat sempre i quan el poble de Santa Pau això li vagi bé. Els productors que exposaran a la fira treballen exportant productes a Itàlia o Japó, entre d'altres països. Els visitants podran obtenir una copa a l'entrada i anar tastant aquelles cerveses que vulguin mentre passegen per la fira. De moment tenim mails i missatges per tot arreu de gent que vindrà de Canàries o d'Itàlia o de França o d'Astúries, de Madrid, de València, de tot arreu. Hem preparat un autocar de Girona i un altre de Barcelona i en principi esperem força gent. La fira se celebrarà el proper 2 d'abril a la plaça Major de Santa Pau i també hi haurà food trucks, formatges i altres productes elaborats artesanalment. Si plou, el certamen es traslladarà al pavelló poliesportiu santapauenc. I ara el temps. El cap de setmana que ens durà la primavera, concretament el diumenge a la mitja tarda, serà de temps variable. Domini dels núvols i d'alguna pluja. Seran més apreciables demà al matí i a partir de diumenge al migdia. Temperatura fresca, sobretot el diumenge. De seguida repassem aquesta previsió a l'espai del temps. Abans, però, fem un repàs del més destacat del dia. Les màquines de les obres de la variant d'Olot podrien entrar sobre el terreny l'estiu del 2023. Així ho ha confirmat el vicepresident de la Generalitat, Jordi Puigneró, de visita a l'espai cràter de la capital garrotxina. Puigneró ha assegurat que el projecte ja no té marxa enrere. Aquestes obres tindran uns terminis que estaran en ple rendiment durant el 2024, que esperem que poguéssim tenir aquesta variant ja, no sé si en marxa, però en fi, han començat les obres. Sant Jaume de Llierca recupera diumenge un dels seus esdeveniments més multitudinaris, la Fira de Sant Josep. L'artesania, els productes alimentaris i la tradició tèxtil del poble es reuniran a la primera edició postpandèmica de la Fira, que es farà íntegrament a l'exterior. L'escriptor Joan Francesc Mira i el garrotxí Joan Noguer, exdirector de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, han encetat el mot d'Olot, que aprofundirà en la ruralitat en la literatura. Aquest cap de setmana, la influència de la Víctor Català, el Vermut o l'autora argentina Selva Amada protagonitzaran les converses del festival. La Unió Esportiva Olot visita diumenge el Granollers en partit de Lliga. Els olotins són líders i aquesta setmana han vist com el Girona B no va sumar punts en un dels duels que tenia ajornat. Carbó espera un Granollers diferent al que es va trobar Olot a la primera volta. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal web carrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem dilluns. Que vagi bé. Bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon divendres. No hi ha manera que surti el sol. Així estarem també el cap de setmana. Força cel tapat i fins i tot moments de pluja que de cara a diumenge es farà més abundant. Les últimes hores cel amenaçador i un temps molt gris i molt trist
al que hi havia gran part de la comarca, com per exemple el Mallol, una imatge de Melcio Badosa. Aquesta tarda continuaran aquests núvols, de pluja poca, en qualsevol cas. Algun plugim dispers, alguna pluja poc destacable, sobretot a l'Alta Garrotxa amb una miqueta més de probabilitat, però en general molts núvols i poca teca. I la temperatura més o menys com la d'ahir, per tant, un ambient tirant a fresquet. Pel que fa al dissabte, una altra vegada els núvols seran els dominants. Al matí i al migdia, sobretot, és quan deixaran una mica més de pluja. Tornarà a escampar-se aquesta precipitació per gran part de la comarca, però novament serà cap a l'Alta Garrotxa, on esperem una miqueta més d'aigua. No pas tempestes fortes, però sí una pluja d'anar fent. I demà a la tarda, fins i tot, algunes clarianes tímides que s'acabaran obrint en diversos punts. Pel que fa a la temperatura, demà baixa una mica. Al matí despertarem amb 7 graus, per exemple, a Olot. Durant la tarda, 11 graus de màxima, per tant, un dia fresquet. A les Planes d'Hostoles, 7 graus de mínima també, amb 10 graus de màxima, o, per exemple, on pujarà més el mercuri durant la tarda, serà a Besalú, amb 13 graus de màxima, després d'un matí que despertarà amb 8 graus de mínima. Diumenge serà una jornada una altra vegada força ennuvolada, al matí amb algunes escletxes de sol, però ja a partir del migdia una altra vegada cel completament cobert, amb boira a la muntanya i també amb pluja abundant fins i tot ja la tarda i vespre de diumenge. La nit de diumenge a dilluns fins i tot plourà bots i barrals a gran part de la Garrotxa i la temperatura de diumenge que no varia. Pel que fa a la resta de la demarcació, demà dia gris, dia rúfol, sobretot al matí, amb pluja, que serà més abundant cap a l'interior de Girona. I arran de mar continuarà bufant el vent de gregal, sobretot més intens cap al Baix Empordà i la Selva. I un temps que les últimes hores també ha estat protagonitzat pel polsim en suspensió. Hi ha hagut una barreja de núvols i d'aquest ambient tèrbol. I mireu com es veia el sol en el cas de Prats de Lluçanès. Una imatge de la Maria Mallans, aquest sol una mica trist, amagat enmig d'aquest polsim, que de cara als propers dies marxarà. Per tant, l'aigua que caurà serà neta. Que vagi bé, bon cap de setmana! A Manxa, Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància, cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem